Vuit escriptors han guanyat la primera edició del concurs literari Vuit relats per vuit objectius, en què es pretenia conscienciar la població que més de 1.000 milions de persones en el món sobreviuen amb menys d'un euro diari o que una de cada 16 africanes mor durant o després del part. Amb el concurs, l'escriptura es convertia en l'eina per fer visibles els vuit principals reptes que té la humanitat actualment, com ara la degradació ambiental o també la desigualtat de gènere. No només és responsabilitat dels polítics, de vegades, aconseguir determinades metes com que poden quedar molt llunyanes, com erradicar la fam o lluitar per la igualtat de la dona, sinó que han de ser els propis ciutadans, els sindicats, els ecologistes, el món religiós. Hem de ser tots una mica aquí, fiquem de la nostra part i alhora també exigim als polítics que compleixin els seus compromisos. Dels relats dels vuit guanyadors se'n farà una tirada de 1.000 exemplars i es distribuiran entre els cardedeuencs el dia de Sant Jordi. Les bases per la segona convocatòria s'obriran a tardor.